Poma de Girona es basa en 4 valors, no? Un és la innovació, l'altre és el territori, l'altre seria el compromís amb els productors i l'altre la responsabilitat que tenen amb el consumidor. Poma de Girona és una IGP, una indicació geogràfica protegida. Aglutinen una 80ena de productors, una 80ena de famílies que produeixen a la zona de Girona i es comercialitzen sota les marques Empordà i Giropoma i Girona Fruits sota el paraigües de la IGP Poma de Girona. L'ús de l'aigua i ser més eficients en aquest ús és cada vegada més important en el sector primari, un sector que cada vegada es veurà més afectat per sequeres i per menys disponibilitat d'aigua. Millorar els consums d'aigua i la qualitat de la fruita, que és l'objectiu clar que té Poma de Girona, doncs sempre són bones notícies i ajuden, no?, com a productor. El GiroRec és una eina de recomanacions de rec que es basa en la plataforma Watercrop. El que aportem aquí és, d'entrada, informació meteorològica amb una previsió de 7 dies vista, de manera que podem tenir en compte si hi ha precipitacions previstes i, per tant, ajustar la dosi de rec, i, per altra banda, la informació de la humitat al sòl de manera instantània. Aquesta humitat al sòl la mesurem en punts de control. Tenim instal·lats més de 150 en les 1.800 hectàrees de Poma de Girona, el que ens permeten és fer un control de la humitat al sòl a 3 profunditats. D'aquesta manera podem monitoritzar tot el perfil d'aigua al sòl i coneixem exactament quines són les necessitats d'aigua d'aquella parcel·la. Abans, quan regàvem sense sensors d'aigua de rec, es feia una mica a ull, mirant que els arbres es comportessin bé, però ens faltava posar ulls a el que està passant a sota terra, allà on hi ha les arrels. I això, el que ha canviat és que el productor ja mira l'aplicació, és com tenir els ulls a dins de terra, és veure què és el que està passant realment a sota de terra. I llavors això canvia totalment el panorama. Tota aquesta informació que generen a la plataforma, els agricultors la poden consultar a la plataforma Watercrop. Aquesta està disponible a través de l'ordinador, però també es pot consultar amb el mòbil. Un agricultor pot entrar, veure quin és l'estat de les sondes, consultar les gràfiques, donar d'alta més dispositius i, al mateix temps, cada dia rep en el seu correu electrònic les recomanacions de rec. El productor rep molt positivament perquè això ajuda a la seva feina diària i és un recurs de temps que el fa que pugui destinar-lo a un altre costat. És un recorregut que el productor s'hi ha tirat de cap, s'hi ha vingut de seguida perquè la millora l'ha vist immediata. Ara per ara ja estem tenint els arbres molt més equilibrats, estem tenint una fruita de més qualitat, som capaços de, mitjançant el rec, donar els sucres en la poma que necessitem per tenir una bona poma, però és que, a més, això ha comportat una reducció de necessitats d'aigua de rec. Estem al voltant d'un 30% menys d'aigua de rec. Això vol dir menys recursos que utilitzem tant hídrics com energètics, perquè aquesta reducció d'aigua també és una reducció en hores de menys que funcionen els motors, ja siguin elèctrics o siguin a gasoil. Com a president de Poma de Girona estem molt contents i molt orgullosos de rebre aquests premis perquè se'ns reconeix la feina feta, representa molt bé la innovació amb el territori i amb el compromís que té els productors. I aconseguim regar menys i ser més eficients. S'ha de ficar la tecnologia al camp.